Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. Les dues escoles d'enginyeria de la UPC a Terrassa estaran fusionades el 2017. Un cop es fusionin, l'escola resultant serà la més gran o la segona més gran de tota la Politècnica. Això reforçarà el campus terrassenc i la seva influència dins la universitat i també dins la ciutat. I, a més, obrirà un ventall molt ampli a nivell de titulacions, mobilitat internacional i oportunitats d'investigació i de feina per als estudiants i els professors. De tot plegat en parlem de seguida, serà després del sumari. Per potenciar i fomentar les donacions de sang, el Banc de Sang i Teixits acaba de posar en marxa una nova campanya. Quan acabi el mes, sortejarà un curs d'anglès de 100 hores. Un cop d'exhibició de Pablo Larrazábal posa el compte enrere de l'Open d'Espanya de golf. Ahir el golfista barceloní va fer passar diferents boles per sobre de l'edifici modernista de la Masia Freixa. 167 alumnes han participat en el Premi Literari Agustí Bartra al Somriure del Gat. El guardó de secundària ha estat per Victòria Estapé i el de batxillerat per Oriol de Dios Miranda. Com dèiem, les dues escoles d'enginyeria del campus de la UPC de Terrassa funcionaran com a un únic centre docent al 2017. És la data fixada pels dos equips directius, els de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa i l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa. Actualment, els dos centres compten amb 4.000 alumnes i prop de mig miler de professors. Les dues escoles d'enginyeria del campus de l'UPC de Terrassa funcionaran com a un únic centre docent el 2017. És l'horitzó amb el que els dos equips directius de l'Escola d'Enginyeria i l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica treballen. Les juntes de les dues escoles van aprovar el projecte el passat dia 7. Bé, a partir d'ara que hem començat el procés anem seguint primerament els passos de tipus, podríem dir, administratiu-legislatiu, que són l'aprovació amb el Consell de Govern de l'UPC i després vindrà finalment l'aprovació amb el Govern de la Generalitat. Això seran els passos en els quals quedarà constituïda la nova escola i pensem que això pot estar llest per setembre-octubre d'aquest mateix any. Cap edifici nou, és a dir, que el que fem és integrar en un sol centre totes les instal·lacions i tots els estudis, de manera que es gestionaran conjuntament. Passat aquest període de transició, d'entre 18 i 25 mesos, es convocaran eleccions per escollir un únic equip directiu i un únic director. També s'haurà de decidir un nou nom per al nou centre. Un cop es fusionin, l'escola resultant serà la més gran o la segona més gran de tota la Politècnica. Això reforçarà el campus terrassenc i la seva influència dins la universitat i dins la ciutat i s'obrirà un ventall molt ampli a nivell de titulacions, mobilitat internacional i oportunitats d'investigació i de feina per als estudiants. El professorat també millorarà les seves possibilitats. Que no suposarà immediatament una creació de nous títols, sinó que tota aquesta oferta estarà integrada, de manera que per a l'estudiant serà més fàcil visualitzar aquestes possibilitats. Nosaltres pensem mantenir aquestes titulacions amb el seu nivell de prestigi tal com estan ara o superior. El pressupost de la fusió, dedicat bàsicament a inversions per a infraestructures i espais, no està tancat ni decidit i s'anirà implementant a mesura que es materialitzin els acords i els passos a seguir. Actualment, l'Escola d'Enginyeria compta amb 1.600 alumnes i 194 professors, alguns d'aquests docents compartits amb l'altra escola, l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica, que xifra els seus universitaris en 2.400 i disposa de 277 professors. I ara us parlem de l'inici d'una nova campanya del Banc de Sang per tal d'incentivar i, per tant, de potenciar les donacions de sang. I és que ara mateix hi ha una mitjana diària d'una vintena de donacions, quan l'ideal seria arribar a la quarantena. En aquests primers dies del mes de maig, el Banc de Sang i Teixits ha rebut una mitjana de 20 donacions diàries. Són força menys que la quarantena que es necessiten per tenir unes reserves suficients, però malgrat tot encara no s'està a nivells de màxima alerta. Per potenciar i fomentar les donacions de sang, el Banc de Sang acaba de posar en marxa una nova campanya. Quan acabi el mes, sortejarà un curs d'anglès de 100 hores.
És una aportació de l'Acadèmia Sal Idiomes, que és el tercer cop que col·labora amb el Banc de Sang. Hem de dir que aquest mes estem molt fluixets encara, no sé si no hi ha hagut prou coneixença de que tenim aquesta campanya o que realment és un mes que està resultant dolent, però volem insistir en que realment ara aquest mes es necessita i amb aquesta campanya esperem que vinguin més. Sí, és un curso d'anglès general de 100 hores. Tanto lo podien hacer pues, este verano como curso intensivo, como podían hacer el curso que viene de octubre a junio, 2015-2016. El sorteig pel curs d'anglès es farà entre totes les persones que donin sang fins al dia 29. El Banc de Sang és obert de dilluns a divendres de 9 del matí a 8 de la tarda. Coneguem el que ha donat de si la campanya electoral a les últimes hores a la nostra ciutat. Avui, la cinquena jornada. L'alcalde pla del PSC, Jordi Ballart, ha visitat l'empresa Apps Implantadores per parlar de les propostes socialistes en matèria d'innovació. Precisament, Ballart ha destacat aquesta empresa especialitzada en aplicacions al núvol com un exemple d'emprenedoria a la ciutat. El número 7 a la llista, Amadeu Aguado, ha repassat algunes de les fites que s'han aconseguit els darrers anys en aquest camp, com el Viver d'Empreses, Quadrant 0 i l'Orbital 40. També ha posat Terrassa al capdavant de les ciutats amb cultura innovadora. Ballart, per la seva banda, ha remarcat la validesa que segueix tenint per al futur de la ciutat l'aposta pel parc tecnològic, on cal seguir oferint espais a les empreses. Realment són membres molt actius, membres molt dinàmics dins d'aquesta comunitat empresarial Orbital 40, i per això també ens omple de satisfacció, perquè demostra que realment aquest model de cooperació, aquest model d'entesa també entre les diferents empreses a través d'aquest projecte que estem desenvolupant al nord de la ciutat és un model vàlid i és un model que funciona i que per tant té futur. De les propostes que ha repassat l'alcaldable socialista destaca la convocatòria d'un Premi Anual d'Innovació i Emprenedoria que eximeix l'empresa guanyadora de pagar impostos durant un any. També la creació de sistemes de finançament específics, nous dispositius d'acompanyament per a les empreses i integrar de manera transversal la innovació a tots els departaments de l'Ajuntament. De les peticions de cara a cara que ha rebut d'altres alcaldables, Ballart ha dit que qualsevol altre membre de la llista socialista és perfectament vàlid per protagonitzar un debat. Aquest dilluns a la tarda, Miquel Samper, candidat per Convergència i Unió a l'alcaldia de Terrassa, ha visitat el barri de Can Jofresa. Samper ha estat acompanyat d'altres membres del grup municipal de CiU a Terrassa. La visita marcada en la campanya Samper, barri per barri, s'ha fet al casal cívic Can Jofresa del carrer Igualada. L'alcaldable convergent ha pogut parlar amb diversos ciutadans que han assistit a la xerrada amb l'objectiu de recollir propostes pel barri, entre d'altres aspectes. Miquel Samper ha centrat el seu discurs en l'aspecte econòmic i ha recordat que Terrassa és la segona ciutat de la comarca amb un índex d'atur més elevat. En aquest sentit, considera que les males polítiques municipals han fet perdre 23.000 llocs de treball. D'altra banda, Samper ha exposat els seus motius per posar fi a 36 anys del mateix color polític a l'Ajuntament de Terrassa. 36 años del mismo color político. Porque la gente tiende a relajarse. Uno. Y dos, porque la gente tiende también a pensar que aquello que no es suyo es suyo. El candidat convergent també ha criticat la fallida convocatòria dels concursos per a la gestió municipal dels autobusos, que segons ell farà perdre a la ciutat 2,1 milions d'euros cada any. El programa electoral del Partit Popular inclou més de 600 propostes i il·lusions per Terrassa. El programa és una actualització i adaptació del que ja es va presentar a les eleccions del 2011, però amb un centenar més de propostes que fa 4 anys. La promoció de l'activitat econòmica, les polítiques socials i la millora de serveis com la seguretat, la neteja i la lluita contra l'incivisme i el vandalisme són les prioritats. També prometen una certa revolució en mobilitat, l'àmbit amb més propostes, 75. Entre elles, recuperar la circulació per la Rambla, replantejar la zona blava i els carrils bus, augmentar les places d'aparcament gratuït en superfície i un nou contracte pel transport públic. En aquest sentit, el candidat Gabriel Turmo
critica durament la gestió que ha fet l'equip de govern del concurs per la nova gestió del transport públic. Davant el model de l'esquerra, que representa en Jordi Ballart, que representa el continuisme de 36 anys de governs d'esquerra, de governs amb Iniciativa, amb Esquerra Republicana, amb pactes amb Convergència i Unió, presentem nosaltres l'alternativa. L'alternativa que és el model liberal, de les polítiques liberals, de les polítiques de centre, de les polítiques de centre reformista, de centre dreta, que mai han tingut l'oportunitat fins al moment de governar i d'aplicar-se a la nostra ciutat i que nosaltres entenem que són les necessàries en aquest moment pel canvi urgent que necessita Terrassa. Gabriel Turmo situa el PP com l'únic partit que només ha parlat de Terrassa en aquests 4 anys i no de temes que queden fora de l'àmbit municipal. Sobre possibles pactes electorals, Turmo només demana a tots els grups que entrin a l'Ajuntament alçada política i capacitat de pacte i diàleg. El programa electoral del PP a Terrassa es podrà descarregar des de la pàgina web dels Populars a mitjans d'aquesta setmana. Al mateix web es poden presentar propostes per la ciutat. Un cop d'exhibició de Pablo Larrazábal ha servit per posar el compte enrere de l'Open d'Espanya de golf que comença aquest dijous. El golfista barceloní ha fet passar diferents boles per damunt de l'edifici modernista de la Masia Freixa. Precisament és un dels favorits a fer-se amb el títol a l'Open d'Espanya, que se celebrarà al Reial Club de Golf al Prat. Aquest cop d'exhibició que passa per sobre de la Masia Freixa ha servit per inaugurar de forma simbòlica l'Open d'Espanya. El prestigiós torneig es disputarà a les instal·lacions del Reial Club de Golf al Prat de Terrassa entre el 14 i el 17 de maig. L'encarregat d'enviar la bola per sobre de l'edifici modernista ha estat el golfista barceloní i soci del camp, Pablo Larrazábal, que es compta entre els candidats a la victòria. És un campo que me gusta mucho y me favorece. Ya en el Open de España del 2011 ya quedé tercero sin jugar muy bien. Creo que sí me puedo poner el cartel de uno de los favoritos, pero bueno, viene gente muy buena y gente muy preparada. Pues como Sergio García, que acaba de perder en playoff en Estados Unidos, en un torneo muy importante, el Players. O sea, gente muy, muy preparada y con muchas ganas. I participaran altres figures de renom, com els espanyols Sergio García, Miguel Ángel Jiménez, José Manuel Olazábal o Álvaro Quirós, acompanyats per una nodrida representació internacional que compta amb noms importants en el circuit europeu dels últims anys com Nicolas Colsaerts, Francesco Molinari o Thomas Bjorn. Parlem ara de futbol. A la segona catalana, el Sant Cristòfol va tornar a guanyar fora de casa. Va ser diumenge al camp del Súria per 1-4. El centre d'atenció, però, va ser el derbi entre la Unió Deportiva San Lorenzo i la Penya San Pedro, que es va emportar al conjunt del Pla del Bonaire per 0-1. Un gol de Joni a la mitja hora de joc va acabar donant una importantíssima victòria al conjunt de José Luis Duque, que continua depenent de si mateix per jugar la promoció d'ascens. Queden 3 jornades, és a dir, 9 punts en joc, i la Penya San Pedro, segona amb 59 punts, té 2 d'avantatge respecte al tercer, el Castellà. El conjunt del Bonaire rep diumenge la Sabadellenca, equip que té un peu i mig a la tercera catalana, mentre que el Castellà rep el Llerona, un rival que també s'està jugant la permanència a segona. I ens fem ressò tot seguit d'aquest especial de l'àrea de joc, aquest programa que s'ha dut a terme aquest dilluns a la tarda a la nostra ciutat. Un programa especial conduït per Àngel Cárdenas, que ha analitzat el futbol agarenc. L'àrea de joc de la Ràdio Municipal de Terrassa ha viscut aquest dilluns a la tarda una edició especial al carrer de 2 hores de durada. El Centre Cívic Montserrat Roig ha estat l'escenari del programa diari esportiu dirigit per Àngel Cárdenas, que ha analitzat l'actualitat del futbol agarenc. L'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca ha participat en l'organització d'aquesta jornada, a la que han assistit alcaldables i membres de les llistes d'algunes de les formacions polítiques que es presenten a les properes eleccions municipals. L'eix central del programa ha girat al voltant de la fiscalització que estan rebent les entitats esportives, obligades a professionalitzar-se o a desaparèixer amb les modificacions que vol dur a terme el govern central. Sí, preocupa el tema de la seguretat social, preocupa sobretot que muchos clubs pueden desaparecer. El deporte, el futbol, va con resultados y a lo mejor tienes que cesar a un entrenador, el cual vas a tener que
que indemnizarle, que darle su parte proporcional de tus pagas extras, todo el rollo. Esto supone un aumento en la cuota, el aumento en la cuota, un aumento en el presupuesto, un aumento que irá con la cuota y los papás van a tener, el usuario va a tener que pagar algo que hasta ahora, bueno, era todo, y se cargarán el asociacionismo y se lo cargarán todo, porque habrá mucha gente que solo el fútbol será elitista, no será para quien pueda, y de muchos clubes, incluso yo creo que de la ciudad, podrán desaparecer. Alguns clubs de futbol agarencs, que ja han estat inspeccionats i sancionats, han intervingut en el programa. No volen defugir d'aquesta regulació, però demanen un topall si han d'entrar en aquesta nova fiscalització i fórmules beneficioses per les entitats, com ara desgravar aquests impostos. També s'ha exigit ajudes de l'administració local per compartir la gestió de les infraestructures municipals. I ara hem de parlar-vos d'hoquei sobre patins. Bones notícies ens porta l'esfèrica a l'hoquei Lliga Femenina. Les agrenques van trencar la dinàmica negativa de les últimes jornades, guanyant l'actual campió de la Copa de la Reina, el Manlleu. Va ser un partit de bojos, però que al final van acabar guanyant les terrassenques pel resultat de 6-5. L'esfèrica ha aconseguit aquest dissabte una meritòria victòria per 6-5 davant del tercer classificat i vigent campió de la Copa de la Reina, el Manlleu, en partit corresponent a la 22a jornada de l'Hockey Lliga Femenina. L'enfrontament ha estat ple d'alternatives en el marcador i sense que cap equip portés el control. Nara López ha avançat les visitants en el primer minut, però tot seguit les agrenques han marcat 3 gols en 5 minuts. Panxa Puertas ha fet l'empat, Francisca Donoso en el refús d'un penal executat per ella mateixa ha establert el 2-1 i de nou Puertas anotava per l'esfèric. Abans del descans, Yolanda Font retallava distàncies pel Manlleu. Els primers minuts de la segona meitat han estat de domini usonenc. Laura Vall, Ana Casarramona i Nora López situaven un perillós 3-5 en el marcador, quan només s'havien complert 5 minuts de la represa. Però el conjunt de Josep Antoni Martínez ha reaccionat molt bé. Portes feia el quart de l'esfèric, Donoso el cinquè, i a 2 minuts per al final, el Barro Maguera transformava una falta directa per capgirar el partit. La veritat és que avui han fet un esforç impressionant, s'han buidat, han deixat tot el que tenien per guanyar un equip molt, molt difícil. M'ha sorprès la professionalitat que tenen, l'actitud, l'esforç, el compromís que tenen amb l'equip, i això la veritat és que es nota després a la pista. Amb aquest triomf, l'esfèric recupera la sisena posició. Diumenge, les agarenques visiten l'Igualada. Alumnes de 9 centres escolars de la ciutat han participat en els Premis Literaris Agustí Bartra, El somriure del gat. Aquest dilluns s'han lliurat a la Biblioteca Central els reconeixements als millors treballs. En aquesta 8a edició s'hi han presentat un centenar de treballs, més que en la convocatòria de l'any passat. 167 alumnes de 9 centres d'ensenyament han participat en el Premi Literari per a Joves Agustí Bartra, El somriure del gat. Aquest dilluns s'han entregat a la Biblioteca Central els reconeixements als millors treballs. El Premi de Narrativa de 3er i 4er d'Ensenyament de Secundària ha estat per El costat més animal d'en Gregor Samsa, de Victòria Estapé. El Premi de Secundària de Poesia ha estat per Interessats, de Pol Aguia. El Premi de Narrativa de Batxillerat ha estat per En Blanc, d'Oriol de Dios Miranda, mentre que el de Poesia ha estat per Elegia Troncada, d'Enric Ramírez. En l'acte també s'han entregat diversos diplomes als finalistes i s'han llegit les obres dels guanyadors. La regidora d'Ensenyament ha destacat la importància que els alumnes s'acostin a la literatura. El que hem de fer és fomentar la curiositat, no? Hem de fer que els nostres joves, els nostres nens i nenes, doncs siguin molt curiosos, que s'apropin al coneixement també mitjançant l'escriptura. Les paraules és una eina molt potent i realment, doncs, si les utilitzem de manera ben eficaç, doncs podem moure la maquinària, no? Podem moure el món. En aquesta 8a edició s'hi han presentat 167 treballs, un centenar més que en la convocatòria de l'any passat. Els Premis Agustí Bartra, El somriure del gat, són un concurs literari adreçat als alumnes de segon cicle de secundària i batxillerat, que busquen fomentar la creativitat de l'escriptura i difondre el llegat d'Agustí Bartra entre els més joves. El concurs està organitzat pel Grup de Didàctica de la Llengua Catalana i Literatura, el Grup Literari d'Amics de les Arts, l'Associació de Mestres Alexandre Galí i els ajuntaments de Matadepera, Viladecavalls i Terrassa. La coral de secundària de l'escola El Cim ha posat la part musical a l'acte.
L'Auditori Municipal de Terrassa va acollir dissabte la 13a trobada d'acordionistes de Catalunya, organitzada per l'Associació Catalana d'Acordionistes amb la participació del Conservatori de la Ciutat. Per l'escenari de l'Auditori van passar els alumnes de l'aula d'acordió del Conservatori de Terrassa, així com d'escoles d'arreu de Catalunya. Com és tradicional, la trobada va culminar amb un concert que va servir perquè els alumnes presentessin al públic les obres prèviament preparades. Per concloure el concert i com a novetat es va interpretar una obra conjunta amb tots els participants, amb l'afegit de la banda juvenil del Conservatori de Terrassa, amb la interpretació d'una obra inèdita per a orquestra d'acordions i banda. La trobada d'acordionistes de Catalunya és l'activitat més important i multitudinària que organitza cada any l'Associació Catalana d'Acordionistes. I en un altre punt de la ciutat, l'Auditori del Centre Cultural de la Caixa de Terrassa va veure i viure dissabte el concert solidari que va servir per celebrar el 10è aniversari del cor de gospel Bella Quirze Banda de Sant Quirze del Vallès. La recaptació íntegra del concert va destinada íntegrament a l'Associació Terrassenca La Trobada, que gestiona el restaurant del Temps de Terrassa, un projecte sense ànim de lucre d'apoderament de persones en risc d'exclusió que va idear i gestiona la xarxa d'entitats locals de l'EI. La Bella Quirze Banda es defineix com una coral solidària que, a banda de la vessant més lúdica, es preocupa i s'implica en els problemes de la societat del seu entorn. Aquest cor de gospel va néixer ara fa 10 anys com a una activitat dels pares i mares de l'AMPA Seip al Turonet. En l'actualitat està formada per més de 60 cantaires, amb un repertori de cançó gospel principalment nord-americana, així com diferents peces musicals ètniques d'arreu del món. Aquí, en aquesta actuació, que poden veure al Centre Cultural de l'antiga Caixa Terrassa. Cuina Vallès ha organitzat aquest dissabte el primer sopar Experience per a 30 persones a la Casa Museu Alegre. En el menú no hi han faltat originals propostes gastronòmiques. L'èxit d'aquest primer sopar Experience vallesà ja fa pensar a Cuina Vallès en d'altres experiències similars en llocs emblemàtics de la comarca. Només unes 30 persones han estat les privilegiades que aquest dilluns han assistit a la Casa Museu Alegre de Sagrera, el primer sopar Experience, organitzat pel col·lectiu de cuiners Cuina Vallès. Es tracta d'un sopar interactiu, maridat amb els millors vins catalans del grup Codorniu, i on els 14 cuiners de Cuina Vallès han elaborat els millors plats amb els principals productes de la comarca. En el menú no hi han faltat originals propostes amb mongetes del ganxet i botifarra tarragada, amb degustacions de canelons de bacallà o l'arròs melós de Rabassoles. L'èxit d'aquest primer sopar Experience vallesà ja fa pensar a Cuina Vallès en d'altres experiències similars en llocs emblemàtics de la comarca. Hem fet uns plats que són una miqueta així més de temporada, amb productes que estan de per aquí i amb productes que són de temporada també. La idea és fer-ne algun més, però és això, ens agradaria trobar llocs diferents, llocs que es pogués lluir, que poguessin fer que la gent li sigui una experiència venir i tenir tots aquests tractes i els llocs emblemàtics que ens donen aquest Vallès. Cuina Vallès és un col·lectiu de cuiners de la comarca que es va crear el 2006 per donar a conèixer la cuina del Vallès i recuperar i promocionar els productes tradicionals de la comarca. Els restaurants Caprits, el Cel de les Oques, la Terrassa del Museu o el Ristol de Viladecavalls són alguns dels establiments que formen part de Cuina Vallès. I ens acomiadem amb les imatges del que vam poder veure i viure aquest passat cap de setmana a la nostra ciutat. Estem parlant de la 13a edició de la Fira Modernista. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet. Bona tarda. Thank you.